inicio una sèrie de vídeos en els quals donaré lectura als diaris de taller que corresponen a la realització de cada una de les peces. En aquest cas és la peça 2315, és un format de taula, de fusta, de 60 per 60, preparada amb base de cola de conill amb blanc d'Espanya i el material és oli, pigment amb oli, fet i realitzat per mi mateix en la quantitat, espessor i magror i plasticitat que a mi m'interessa i necessito per l'obra. Per tant, aquesta peça ha esdevingut al final en una petita reflexió que és la que passo a llegir. Diari de taller del 13/5/23. La peça 2315 ha durat 24 segons d'acció sobre el suport. 24 segons de vida en aquesta acció, sense motiu, sense funció, sense sentit, de moviment improvisat, iniciat en un moment qualsevol, d'entre tots els moments possibles. Aquest moment inicial és el motor del moviment que durant 24 segons ha configurat una visualització o representació de quelcom no visible. Vull remarcar la importància del moment inicial, la vivència del quan s'inicia l'acció és clau en la definició formal final de la peça.